Molt bona tarda i benvinguts a la comarcal. Al programa en volem donar veu a tot allò que passi a casa nostra, arreu del Camp de Tarragona. Una setmana més. Bona tarda, Paula. Bona tarda, Joel. Aquest diumenge es complien 4 anys de la fallida de la secció de crèdit de la cooperativa de l'Aleixar. Un cas que continua obert i que va afectar a més de 200 famílies del municipi. Amb l'alcalde del municipi, Antoni Abelló, recordarem com van ser aquells primers dies, què s'ha pogut recuperar fins al moment i com es troba la situació en aquests moments, que quan ja s'ha aixecat, de fet, el secret de sumari. I a la segona part de la comarcal marxem fins a Riudoms per descobrir-vos un projecte vitivinícola a petita escala i molt personal, el del vi Porroig Sirà. I acabarem, com sempre, amb un apunt d'agenda cultural i les millors imatges que ens heu enviat durant aquests darrers dies. Abans de tot, però, anem a repassar algunes de les notícies més rellevants de la setmana en un format més breu. Del 14 al 23 d'octubre, els amants del cinema tenen una cita amb el Festival Internacional de Curtmetratges de Vilaseca. El FICBI d'enguany ha seleccionat 44 obres protagonitzades per actors i actrius de la talla de José San Cristán, Luis Tosar, Amaya Salamanca o Aitana Sánchez Gijón, entre d'altres, fet que continua posant la rellevància d'aquest certamen, que és col·laborador de la preselecció de curtmetratges pels Premis Goya. Com a novetat d'aquesta 7a edició del FICBI, el festival canvia d'ubicació. El celler de Vilaseca serà l'escenari del certamen. I els gegants han tornat a ser protagonistes de les festes de Sant Miquel de Mont-roig del Camp. La cercavila dels gegants ha arrencat de la Casa de Cultura i s'ha passejat per diversos carrers de la població fins a la carpa de les festes, on hi ha hagut animació infantil i, posteriorment, un vermut per als assistents. El seguici amb el gegant Miquel i Roca i la pitota i el pitot ha anat arrossegant la gent del poble cap al punt on continuava la celebració en honor a Sant Miquel. I acabem a Cambrils perquè Camí Mendoza ha estat presentada aquest passat dijous com a candidata d'Esquerra Republicana a l'alcaldia de Cambrils, una candidatura que encapçalarà per tercera vegada consecutiva. Un acte que va comptar amb una conversa entre Oriol Junqueras i Mendoza sobre la importància de la política de proximitat, a més de repassar els grans fets que han hagut d'afrontar com a alcaldessa, com la fallida de la cooperativa agrícola, els atemptats jihadistes de l'agost del 2017 o els temporals que han afectat el litoral cambrilenc. Mendoza va desgranar alguns dels punts dels que serà el seu programa electoral. Com dèiem, aquest passat diumenge es complien 4 anys exactes de la fallida de la secció de crèdit de la cooperativa de l'Aleixar. Una fallida que va sorprendre a més de 200 famílies del municipi, amb més de 200 afectats, que d'un dia per l'altre no van poder disposar ni un sol euro dels diners que molts d'ells havien anat estalviant durant tota la seva vida i que havien dipositat precisament en aquesta secció de crèdit. Un daltabaix molt important pel municipi, que 4 anys després continua encara recuperant-se d'aquell cop, perquè encara el procés judicial continua obert i, per tant, moltes d'aquelles persones no han pogut recuperar més enllà d'un 10, un 15% dels diners que hi tenien dipositats. Per parlar de com està la situació ara mateix i també de què va passar en aquell moment i com van ser aquells primers dies turbulents al municipi de l'Aleixar, tenim amb nosaltres el seu alcalde, l'Antoni Abelló. Senyor Abelló, gràcies per venir fins a la comarca d'aquest dimecres. Hola, bona tarda, moltes gràcies a vosaltres. Un dels cops més durs, podríem dir, de la història recent del municipi de l'Aleixar. Tot just, com dèiem, diumenge passat, 2 d'octubre, es complien 4 anys de l'anunci, del fet públic de la fallida de la secció de crèdit. Com recorda vostè aquells primers dies? Sobretot, quina sensació es va viure al municipi de l'Aleixar? Home, aquells dies van ser dies realment molt durs, perquè, evidentment, una sacsada d'aquestes característiques en un poble tan petit, doncs, i deixar tantes famílies, doncs, amb els recursos molt minvats i, en molts casos, sense recursos, doncs, home, és una sacsejada que no s'espera ningú i que, a més, doncs, afecta moltíssim el municipi i a tot el seu àmbit social, no? Quan es va produir el fet de que es va donar explicacions des de la pròpia cooperativa, es van donar explicacions a la resta de socis del que estava passant, ja feia uns dies que anava el tema del procés de que si faltava més, faltava menys, i on estava una mica el cas, però evidentment el que no estava el cas era de la magnitud de la tragèdia, no? I la veritat és que van ser moments que jo definiria com a molt durs per tot el poble de l'Aleixar i segurament molt durs de les últimes dècades, dels més durs de les últimes dècades. Perquè recordem que va haver-hi gent d'edat avançada, no parlem de joves, diguem-ne, amb capacitat de buscar-se la vida, gent d'edat avançada que es va quedar amb 40-50 euros a la butxaca
i haurem de tirar endavant. Inclús sense res. Estem parlant, jo sempre, una vegada que se'm va entrevistar, ja vaig explicar que hi va haver un senyor que el mateix dia de la reunió, un senyor que a hores d'ara encara viu per allà, és veí de la Lleixà, fa molts anys que viu al nostre poble, i que és un senyor jubilat, que viu de la seva pensió i no té massa més recursos. En el moment en què es va donar el comunicat de que es tancava la caixa i allí no sortia cap més diner perquè no n'hi havia, ell es va aixecar i davant de 200 persones va preguntar: m'esteu dient que jo demà al dematí, com faig cada setmana, aniré a buscar aquells 50 euros que tinc allí al meu dipòsit, en la meva petita caixa, no? Aniré a buscar aquells 50 euros per anar a comprar el pa i el menjar i tal qual, i a mi ningú em donarà res? I la resposta de la persona que portava una miqueta al data, exactament li estic dient això. Evidentment, imagineu-se la cara d'aquell bon senyor, un senyor de 70 i pico d'anys, sense recursos, que es quedava sense res a principis de mes, i l'esverament d'aquell home va ser monumental. Recordo que vaig haver d'anar jo mateix a buscar-lo i treure'l de la sala per calmar-lo una miqueta, no? I per donar-li ànims i dir-li i comunicar-li que no li faltaria de res, no? Que l'Ajuntament estaria al costat de qui fes falta i en el moment que fes falta, no? Perquè, doncs, home, la cosa era greu de veritat. Un dels testimonis que es va viure en aquell moment, però és que la nostra companya Paula Montalvo té més testimonis que Canal Reus va poder recollir en aquell moment, fa ara mateix 4 anys, i també va acabar recopilant una miqueta les sensacions que es vivien al municipi aquells dies. Paula, què van viure els veïns de l'Aleixar aquells dies? I també una miqueta posa'ns en context quin grau va ser també la pèrdua econòmica de la fallida de la secció de crèdit de la cooperativa de l'Aleixar. Doncs bé, Joel, com bé tu comentaves, hi va haver prop d'uns 200 clients afectats, el que suposa un 23% de la població del municipi, és a dir, un gruix molt important. Gairebé una quarta part del municipi. Aquesta fallida va deixar un forat de 4,5 milions d'euros, realment un cop molt dur per la ciutadania. Precisament, com tu deies, anem a escoltar a dues de les veïnes del poble que van parlar amb Canal Reus l'octubre del 2018, només uns dies després de conèixer la fallida de la cooperativa. Afectat en tothom. Gent gran, jubilat, gent jove, gent nens, tot. Perquè els nets també tenien... Vull dir, a veure... I tu planejaves moltes coses, en què va també afectat a totes les juntes. És que no es pot dir res, quedem tots tant que no sabem... És que encara no som conscients del que ha passat, perquè és molt trist. Jo veig que estan molt nervioses i por, sí, tenen molta por, perquè a veure si el dia de demà tot això es pugui recuperar. Després d'uns mesos, el mes de gener de l'any 2019, l'Ajuntament de l'Aleixar va comprar les oficines i el magatzem de la cooperativa per ni més ni menys que 324.604 euros. Gràcies a això, els socis i dipositaris de la cooperativa van poder recuperar un 10,28% dels diners, una xifra prou baixa en comparació a tots els estalvis que van quedar congelats a la fallida. Aquesta acció des del consistori es va dur a terme no només, com és obvi, per ajudar els veïns i veïnes afectats, sinó també per no perdre el patrimoni del municipi, com són aquestes instal·lacions que eren de la cooperativa. Doncs ja ho veuen, va ser un cop molt dur pel municipi de l'Aleixar. Ara ho deia, alcalde, vostè en aquell moment va haver de parlar amb aquell senyor i dir-li que no li faltaria de res, més enllà de l'atenció immediata, que entenc que molta gent de peu es va quedar sense possibilitat de comprar, com deia, el pa, la carn, els ous. L'Ajuntament era l'únic moviment que podia fer, el de la compra d'aquests béns immobles per intentar, diguem-ne, ficar el primer parche, per intentar aturar el cop. Realment, l'Ajuntament, la primera cosa que ens van plantejar tot l'equip de govern i els altres regidors, perquè quan és una afectació d'aquestes característiques així, no anem amb colors polítics, sí que anem tots a una, no? El moment que va passar això, nosaltres la primera por que vam tenir és que a ningú li faltessin els elements bàsics, no? L'assistència bàsica, que ningú, que tothom pogués comprar el menjar que li tocava, que tothom, que cap criatura es quedés sense poder anar a fer qualsevol cosa perquè faltaven els diners a casa, qualsevol avi, qualsevol àvia... Aquest va ser la primera preocupació. Realment, les qüestions bàsiques. A partir d'aquí, l'Ajuntament es va plantejar què és el que podríem fer per donar un cop de mà, com podríem empènyer perquè tot allò es mitigués, encara que fos mínimament, què és el que podríem fer. Evidentment, en el moment en què ja es va decidir que d'alguna manera s'havia de liquidar tot el patrimoni de la cooperativa, el primer pensament que vam tenir des de l'Ajuntament era: ostres, és un patrimoni
tant el que és l'edifici de les oficines com el propi magatzem, és un patrimoni que és fruit de la suor de la gent de la Lleixà, és dels pagesos, de la gent que ha lluitat, que ha fet créixer aquesta cooperativa, és una cooperativa amb més de 100 anys d'història, i el que no podem fer de cap de les maneres és deixar perdre aquest patrimoni. D'alguna manera hi havia diverses opcions, les opcions de dir, escolta, doncs, ho posem a la venda, ho compri qualsevol, ho podia comprar qualsevol altra cooperativa, però enteníem que des de l'Ajuntament havíem de fer un pas, no? Un pas important. I hi havia la possibilitat de que ho adquirís algun altre més a través de subvencions i tal i qual, una cosa que en definitiva doncs no va sortir bé, i jo sempre vaig manifestar que si l'Ajuntament, si no hi havia res més, l'Ajuntament faria el pas definitiu de comprar absolutament tot. Sí que és veritat que ens va agafar en un moment econòmicament òptim, perquè moltes vegades els ajuntaments doncs, fem inversions, fem obres i fem coses i no tenim aquell racó. No? Més que res perquè tampoc no teníem ajuda externa de cap administració més. I tot això ho vam haver de fer amb diner del calaix, a pulmó, no? Que dic jo. I llavors, en el moment en què això es van donar les circumstàncies, l'Ajuntament va dir, no, doncs nosaltres comprem. A quin preu comprem? El preu que ens marqui els tècnics, no? Evidentment, no podem fer una valoració ni inferior ni superior, i menys aprofitar-se de la situació, que és més aviat el contra, no? És a dir, com podem fer el màxim? Els tècnics que corresponien en aquell moment van fent les valoracions, en aquest cas són els tècnics del Consell Comarcal, que són els nostres tècnics, van fer aquestes valoracions, que molt bé ha dit la Paula, aquestes xifres que ha assenyalat ara, i vam fer la dotació pressupostària i vam comprar, en el moment que es va poder, doncs, els dos edificis. Amb això què vam aconseguir? Vam aconseguir que immediatament, a través dels advocats que portaven el tema i dels liquidadors, la gent recuperés un 10, quasi un 11% del que s'havia perdut. Clar, però això és una quantitat molt minsa, no? Però doncs, en aquell moment la capacitat de l'Ajuntament era aquesta i era el pas que havíem de fer, i el següent ha estat doncs, estar sempre al costat de la gent, en formem part de la plataforma que porta la demanda, les diverses demandes que s'han produït arrel d'això, i doncs estem allà amb ells doncs, donant suport i m'empenyent al màxim doncs, perquè això es resolgui el millor possible i quan abans possible, que no sembla que serà aviat. Clar, ara vostè ho deia, fa 4 anys ja d'aquest anunci oficial, feia dies també que es rumorejava pel municipi, però 4 anys després tot això continua igual. Des de la cooperativa d'afectats ens explicaven, no? Doncs ja feia un temps que es va presentar una demanda contra la Generalitat perquè el 2011 ja hi havia indicis de que alguna cosa estranya estava passant allà dins, fins al 2018 no acaba, diguem-ne, patant tot. Hi ha la sensació que hi ha hagut massa permissivitat per totes bandes perquè això acabés passant? Perquè al final hi ha mecanismes de control que en aquest cas és evident que no han funcionat. Sí, jo crec que ens vam trobar en el que jo denominaria, que moltes vegades aquesta frase s'estila molt, no? És la tormenta perfecta, no? Del que hem anat sabent, no? Del que hem anat sabent, del que s'ha anat investigant, doncs resulta que tant des de la Generalitat, que jo no sé fins a quin punt l'òrgan de supervisió exercia o no exercia les seves funcions amb la rectitud que ho havia de fer, amb els terminis que ho havia de fer. Jo això no ho sé, el que passa que sí que, pel que m'han anat informant, doncs, bueno, faltava que el 2011 es detecten una sèrie de irregularitats i després no es procedeix a unes següents inspeccions perquè això es recondueixi. I segurament, doncs, a més, hi ha també l'òrgan dels auditors, no? Hi ha l'obligatorietat que hi hagi un auditor que auditi els comptes de la cooperativa, que és aquesta altra banda on no entén ningú, tampoc, que es passessin coses com documents fotocopiats, falsificats i molta cosa que ha anat sortint. No? Per tant, clar, una vegada s'han engegat les demandes, la sensació que hi ha és que això va molt lent. Sí que és cert que en un principi els advocats ens deien que això pot tardar fins a 8 anys, que tothom es posava les mans al cap. No? Realment ara en aquest moment estem a la meitat, no? I tampoc no veiem que es resolgui aviat, sinó que tots tenim por que això s'allargui 8 anys o potser esteu inclús un pèl més, que esperem que sigui un pèl menys. No? Però sí que és cert que la sensació de qui està patint tot això, de totes aquestes 200 famílies i la gent que, i tot l'entorn, no? És que la lentitud fa que dona la sensació que aquí no fa res ningú. No? Tot i que ja sabem que la justícia és lenta, però, home,
quan ets l'afectat, diríem que les coses s'allarguen més, no? Els dies passen com més a poc a poc. De fet, hem pogut parlar fora de micròfon amb l'advocat, amb l'actual advocat de la cooperativa agrícola de l'Aleixar, amb el Ricardo Fernández. Rodrigo Fernández. Ell ens explica que ara amb el seguit de sumari un cop aixecat, dels 600.000 euros que hi havia en secció de crèdit, o sigui que s'havien concedit en crèdit als socis de l'entitat, s'han pogut recuperar gairebé la meitat, uns 240.000, que s'ha pogut demostrar que presumptament l'exdirectora havia extret cap a altres comptes, gairebé 2 milions d'euros. Tot i així, fent la suma aquesta, encara no arribaríem, ni molt menys, als 4 milions i mig d'euros de pèrdues que es van anunciar en aquell moment. Per tant, de fet, el jutge, d'una banda, donaria la fase d'instrucció per tancada, però, pel que ens explica l'advocat, les parts han presentat al·legacions perquè diuen que si la investigació continués endavant s'acabarien trobant moltes més coses fins a arribar a aquesta xifra de 4 milions i mig d'euros, que són les pèrdues reals. Quina sensació té la població de l'Aleixar avui en dia? Més que res perquè diumenge, coincidint amb aquest aniversari, es van tornar a manifestar davant de l'Ajuntament per exigir una major acceleració del procés judicial. Diumenge el que es va fer va ser la lectura d'un manifest, no? Ja n'havien fet un altre, eh? Van fer la lectura d'un manifest, i això forma part d'una mica de que doni la sensació que la cosa no cau en l'oblit. És veritat que en tota aquesta fase d'instrucció tot el que s'ha aconseguit d'alguna manera treure la llum són aquesta quantitat que és molt més minsa que no pas la quantitat real, perquè el demés no està del tot demostrat. És cert que pensem tots, jo el primer, que si això seguís investigant segurament anirien sortint més coses. El que passa que, clar, el jutge és el jutge i és qui mana, i llavors potser segurament el jutge instructor li deu haver semblat que per aquí ja ho teníem tot. És cert que, i no fa massa dies ho estava parlant, jo crec que era diumenge passat, amb un altre advocat que també està ajudant amb tot aquest tema, que sí que és veritat que poden sortir més coses, però s'ha de seguir investigant i encara queda feina per a fer. Doncs amb aquesta feina pendent per fer, en seguirem parlant, perquè, com deia el senyor Abelló, es preveu que aquest procés judicial es pugui allargar fins a 8 anys, anem per la meitat, esperem que no s'allargui tant, més que res per les famílies afectades i per poder tancar, com dèiem, un dels pitjors episodis de la història recent de l'Aleixar. Gràcies per acompanyar-nos aquest dimecres a la comarcal i esperem que en pròximes ocasions parlem de qüestions diferents. Res, moltes gràcies a vosaltres i sobretot per deixar-nos fer una miqueta més visible tot aquest problema que tenim, que, home, tenim necessitat que no caigui en l'oblit i que es mantingui viu. Per tant, doncs, moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies, alcalde. I el que fem ara mateix és marxar uns moments a publicitat i tornem de seguida. Ja tornem a ser aquí i moment ara pel reportatge i coincidint amb la recta final de la barema, ens n'anem fins a una vinya. Oi, Paula? Així és. El Josep i la Marta han estat els creadors del projecte Vi Porroig. L'any 2018 van recuperar la vinya al seu mas de Riudoms i ha estat enguany que han pogut treure les primeres ampolles de vi. Un projecte que el tiren endavant com un hobby familiar amb tota la passió que això comporta. Hem anat fins a la finca de Riudoms per a conèixer de ben a prop aquesta iniciativa. La decisió va sortir d'una miqueta no decisió, no? Ens agradava el vi, no?, a la Marta, i bé, un dia estàvem aquí fent olives amb uns pares i va sortir la pregunta o el fet així. Mama, podries plantar vinya aquí al mas? I la resposta va ser, mira, veus aquell bancal? Ja el pots plantar. Nosaltres hem après des de zero, perquè ell ve de família de pagès, però no han tingut mai vinya, i jo vinc bastant de ciutat, i hem après a poc a poc anar fent cada any. La vinya ha anat creixent i nosaltres hem anat aprenent a cuidar-la segons on estava. Des d'equivocar-nos moltes vegades i ara ens coneixem i la sabem cuidar. La intenció era sempre respectar la terra, no? I la intenció és no intentar tirar res a la terra, intentar no fer res, no ser proactius, diguéssim, a l'hora de tractar la planta abans que passi res, sinó si passa, mirem si realment ha tingut afectacions i decidim, no? Per exemple, no sé, el milio, no, diguéssim, doncs nosaltres no som preventius, sinó quan després d'una pluja mirem si ha afectat, si està actuant sobre la planta, i en aquest cas decidim actuar o no, depenent de com estigui, no?
Aquí tenim el vent, el mestral també, no?, que ens ajuda a treure la humitat de la terra, o sigui, de la planta, que seria el que no vol els fongs. Diguéssim, els fongs volen més humitat, doncs nosaltres aquí tenim el vent, no?, una miqueta també, que ens ajuda en aquest sentit. I els tractaments que hem fet sempre els hem fet ecològics, diguéssim, no? Diem que tenim que fer una agricultura racional, diguéssim, perquè no tirem res que no sigui ecològic, però tampoc ens negarem, si en algun moment hi hem de tirar per salvar una collita a última hora, fer-ho perquè no venim del món de la pagesia, o sigui, no som pagesos, sinó tenim les nostres feines i això és un hobby, no? Llavors, realment hi ha molta feina durant l'any com per no voler fer alguna cosa que teòricament s'hauria de fer, no fer-ho, no, tampoc. La varietat Syrah, vale? La idea primera era una miqueta, no? És una finca com rectangular, plantar una zona de Syrah. Volíem també plantar garnatxa, cabernet també ens venia de gust plantar una miqueta. La realitat és que ens hem quedat de moment amb el Syrah. I la primera que volíem plantar era el Syrah també, perquè era una varietat que, bueno, produeix poc, però té com matisos molt guais. Aquest punt metàl·lic, aquest punt molt afruitat, molt d'espècie. I això és una cosa que ens agradava molt dels vins i com que després havíem pensat tenir-ne més, doncs va ser el primer. El Porroig és un vi jove, vale? Amb cos, amb un color molt bonic, molt bonic. De fet, té un color, ens encanta, ens agrada molt el color. Amb un punt metàl·lic, que és aquesta cosa, que és això que comentàvem abans, no? Aquest punt metàl·lic especiat, que, bueno, que creiem que és un vi que es pot veure molt bé, que acompanya molt bé amb un dinar. No sé, és un vi, no sé, fet amb tot l'amor, amb tota la dedicació, i de fet, bueno, fins i tot nosaltres hem decidit etiquetar les ampolles, no?, perquè creiem, no?, que és una manera, no?, de la mateixa manera que nosaltres hem fet un vi que per nosaltres és molt especial, de fer, no sé, que la gent que el tingui també se senti com especial, no?, diguéssim. Estan numerades una a una perquè són, aquest any són molt úniques, són molt... Hi ha poques i que la gent que en tingui una que sàpiga lo especial i lo única que és aquesta ampolla. Aquest logo és de l'Skyline que veiem sempre que estem aquí a la vinya i que és el que sempre ens ha agradat més de quan venim aquí. És el que ens aporta més pau, és el que ens dona el benestar que ens dona aquest mas. I que a més veiem la posta de sol, que és el que ens acompanya sempre. El Porroig, diguéssim, el meu avi, era de Cal Porroig. Llavors, bé, aquesta finca la compren els meus avis, diguéssim, l'hereta de ma mare, i nosaltres l'estem treballant, no? Diguéssim, i al final una miqueta el concepte del nom era també, no?, la finca de l'avi, la planta, la no intervenció, perquè això és un vi que està ficat amb tina d'inoxidable, no hi ha intervenció, és com el que dona la terra és el que hi ha a l'ampolla, no?, diguéssim. I era una miqueta, no?, pues, jo què sé, no?, com un homenatge una miqueta a la família, en el fons, també, no? Bueno, en el fons no deixa de ser un projecte que és nostre, que és petit, que és de la nostra família, i això ho hem expressat tant amb el nom, que ja és familiar, que ja és de casa, com amb la part del Syrah, que en comptes de la A hem posat un 4, que som nosaltres 4, nosaltres dos i l'Oti i la Berta, els nostres fills, que som qui treballem aquí, que som els que ho hem viscut des del principi, que som els que hi hem dedicat tota la nostra energia i que és aquesta petitesa d'estar en un poble, de seguir el producte dins del poble, de poder-ho compartir amb amics, amb familiars, de poder-ho vendre dins del poble. Bueno, és això petitet i que fet amb molt d'amor. I encarem la recta final del programa fent un repàs a l'agenda cultural. Aquest cap de setmana, i aprofitant el pont del 12 d'octubre, se celebra la 12a edició del Festival del Vi i la Gastronomia a Cambrils. Cambrils, entrada al País del Vi. La fira comptarà amb més d'una trentena d'expositors que portaran els seus vins al Parc del Pescador. A més, també hi haurà productors i restauradors cambrilencs que oferiran degustacions. L'entrada és gratuïta i hi haurà activitats a fer, des de tastos per adults fins a activitats infantils per als més petits. I acabem amb el Festival Sicurt, que se celebra del 6 al 9 d'octubre entre les ciutats de Tarragona i de Reus. El de curtmetratges té la intenció de donar la visibilitat sobre la salut mental. En aquesta edició, 347 curtmetratges han participat al concurs per tractar temàtiques com la violència masclista, l'assetjament escolar, el suïcidi, el dol, l'estigmatització de les malalties mentals i les addiccions.
I amb aquestes propostes arribem al final de la comarcal d'aquesta setmana. No marxem sense abans recordar-los-hi que poden seguir enviant-nos les seves millors imatges a través de les xarxes socials. Poden fer-ho amb l'etiqueta La Comarcal o l'etiqueta Canal Reus. De moment, els deixem amb les millors imatges que ens han fet arribar aquesta setmana, destacant la de l'usuari Marc Cos García. Gràcies. I aquesta boca petita del grup La Colònia. I tornem d'aquí 15 dies. Fins aviat. Quants timbalers del Bruc, quantes històries passades, llegendes cantades, aixecareu i en forma de trofeu. I ho dic sense la boca petita, encara que la tingui ferida, que mai trobareu la sortida maleïda, la fugida de la vida. I ho dic sense la boca petita, encara que la tingui ferida, que mai trobareu la sortida.